tinc una estranya sensació, perquè estic una mica en camp contrari. Jo no en sé gaire de turisme, no en sé molt poc, però més en dir, per ser honest, no en sé gens. I després de que parli de la gana de turisme, encara em veig més cohibit. Però bé, intentaré aportar alguna cosa des del meu punt de vista com a arquitecte. L'any 1982, els redactors del Pla Especial del Barri Vell de Girona dèiem: els objectius del pla han de dirigir-se a la recuperació i manteniment de l'equilibri i complexitat entre cadascuna de les funcions que suporta l'estructura urbana. Qualsevol excessiva especialització en alguna d'aquestes funcions, ja sigui residencial, comercial, turística o universitària, implicaria un trencament d'aquesta complexitat, que és la que pot assenyalar, en definitiva, la pervivència de la ciutat com a organisme viu i lloc de cultura. No cal dir que, uns quants anys després, ens reafirmem totalment en aquesta idea, doncs, quan hi ha desequilibris, afloren tensions. Equilibri, doncs, és un concepte clau per garantir que la ciutat sigui un lloc autèntic i quotidià, en què la vida es desenvolupi en normalitat, on la residència doni la possessió del lloc. Necessitem ciutats vivibles perquè siguin ciutats veritables. La vida crea l'arquitectura de les ciutats i hem de propiciar que les polítiques urbanes procurin mantenir els vincles efectius que els habitants tenen amb la seva ciutat. Venècia és possiblement la ciutat més bonica del món, però jo viuria a Vicenza o a Verona. Girona té una ciutat molt, té una situació molt bona respecte al seu entorn, i de la mateixa manera que camins i rius flueixen cap a la ciutat, hauria de ser possible que aquest entorn fos més present a la vida del centre. Tenim ben a prop, des de rutes d'or romànic a pobles medievals i paisatges amb interès, que haurien de fer-se més propers i accessibles. Hauríem de poder fixar el turisme per viure el centre històric, però també fer-li accessible l'entorn. Hauríem d'assolir que els nostres visitants es sentissin més ciutadans que no pas turistes esporàdics i de curta estada. No es pot entendre una ciutat sense saber del territori on està inserida. No podem evitar ni obviar el turisme massiu, aquell que passa, aquell que amb els seus iPads en l'aire fotografia i filma arreu, aquell, com relata Enric Vilamates, entre valors i amb empentes a l'església de Saint-Sulpice de París a que li expliquin històries de Dan Brown sobre l'obelisc i no s'assabenta de les magnífiques pintures de Delacroix de la capella dels Sants Àngels. Hem de centrar-nos, però, en el turisme que s'interessa per la ciutat i per la vida de la ciutat, aquell que lentament va sent a cau d'orella el millor agent de la promoció de la ciutat. A vegades la lentitud és un atribut. No hem de dissenyar grans estratègies turístiques per a una ciutat com Girona. Doncs el model de ciutat portarà el turisme que volem. Treballant sobre la realitat pròpia de la ciutat és la manera de millorar-ne el seu futur. L'exigència comença per nosaltres mateixos, pels propis ciutadans, preservant i rehabilitant el patrimoni que tenim i dotant-lo de vida i de cultura. Exigència en com l'expliquem i també en com el vivim. Promoure la recuperació de l'habitatge és fonamental per tenir una ciutat plena de vida. Aquesta recuperació no serà possible si no s'acompanya de mesures complementàries, com la insistència en el control dels sorolls. L'estructura pròpia del centre històric, amb carrers estrets i materials petris i ressonants, no ajuden al confort acústic. Hem de tenir, però també hem de revisar el que hi tenim i com ho mostrem. Els museus són fonamentals per l'impuls cultural d'una ciutat, però el nivell d'exigència del què i com s'exposa ha de ser alt.
per mantenir el seu interès. Caldria centrar-nos en pacientment omplir-los més de contingut. Hauríem de procurar tenir estudis que, amb la ciutat com a rerefons, explorin sobre la intervenció patrimonial, tot aprofitant aproximacions des de la història, la teoria, les tècniques de la restauració i el projecte. Debatre sobre la ciutat, sobre la seva arquitectura i el seu patrimoni és una molt bona manera de contribuir a tenir-la com a referent. Caldria incentivar la pintura, el dibuix o la fotografia com a manera d'aprofundir en el coneixement de les nostres ciutats. Recordem moments o llocs sovint per la seva recreació artística, per l'experiència i emoció estètica d'un quadre. Algú ha reflectit l'ambient interior de la catedral, aquell que Pla deia que fa basarda? Ara que tenim un nivell de cuina reconeguda i després de l'esforç fet per bastants restaurants, no hauríem de servir segons quines coses els turistes despistats. S'han de vendre objectes estranys quan tenim una bona tradició ceramista, aquara i la Bisbal? Venem objectes banals i no ens sabem identificar amb el que és nostre. Tenim certa falera a fer-ho tot de nou, a lluir en comptes de sentir. Un disseny a vegades superficial transforma frenèticament molts comerços i locals en tendències homogeneïtzadores. Cal fixar-se en les coses més modestes en lloc de fer-ho cap a les més espectaculars. Llocs on no prevalgui tant el gust com l'ambient i el que un hi sent, on s'hi trobi l'autenticitat. Preservar, mantenir, restaurar, refer són actituds més sostenibles i possiblement més modernes que canviar. Gràcies per la seva atenció.